D'aquí ens traslladem a la trucada de la Policia Nacional un matí al Departament de Platges, on se'm cita inicialment com a regidor de platges. I paral·lelament al dia de la inauguració del Festival de Cinema Fantàstic se'm comunica que resto com a investigat a la causa del tercer sector, tal i com prèviament estaven tècnics municipals, voluntaris, exregidors, regidors, exalcaldes i alcaldessa. Una causa que des del seu inici, Fets per Sitges es va posicionar i, com no podia ser d'una altra manera, defensant la presumpció d'innocència de tots els encausats, siguin membres o exmembres del Sitges Grup Independent, regidors d'Esquerra Republicana i ara, segons informacions, de Junts per Sitges. Ho creiem i així sempre ho hem manifestat, la presumpció d'innocència de tothom, ja que és un dret inherent. El posicionament de Fets per Sitges al respecte ja va quedar anteriorment demostrat en la roda de premsa al Miramar donant suport als investigats. No van esperar-se gaire, motivats per la por i el seu pragmatisme irracional, que van començar una pressió a la meva persona desmesurada per part de tots els avui membres de l'actual equip de govern. Van ser uns dies que amb el cor a la mà no li desitjo a cap persona. Recordin que, com tots, tenim una família, un partit i uns éssers estimats, que pateixen molt. Com segurament ja saben, els que ens agrada la història, l'any 45 i 46-1900, va tenir lloc a Nuremberg un judici contra una sèrie de criminals nazis, personatges fills del nazisme que van fer atrocitats a la humanitat. Perquè vostès reflexionin, fins i tot aquestes persones van tenir el dret a un judici i a una defensa, fins que finalment van ser condemnats. Vostès, membres del govern, van condemnar-me sense primer posar per endavant la presumpció d'innocència, com van predicar. Van tenir el valor d'emetre un judici paral·lel, fent més cas amb unes diligències prèvies de la Policia Nacional, que quan convé o són policies nacionals, o política o patriòtica. Ja no sé en què quedem. Com a mínim, la Policia Nacional m'ha donat l'oportunitat de declarar davant una jutgessa i serà ella qui decidirà amb la meva presumpció d'innocència i el dret a la defensa si la meva causa tira endavant.